No. No os adivinaré, no os adivinaré mago, això és el turó de la torre. Sí, sí. És un misteri, no sabem per què es diu així, eh? No, el nom se'l darien repensar bé. La gent té idees així rares i va posant etiquetes a les coses i diuen, i per què se li va acudir aquest nom, no? El turó de la torre. Mira, per allà a l'esquerra es veu Montserrat. Al mig de la boira. Ara es veu. Mira, mira, allà, allà. Com no es veia res, si ho passa, havíem dit de no pujar perquè no es veia res. I si pugem nosaltres, hi hem escampat la boira.